Bon dia, com esteu? En esta maqueta anem a explicar-vos com, des d'una pedra d'Algeps, fem algeps. Començarem de fa milions d'anys. Tenim un mar salat, però molt salat. El fons el tenien de sals, de sulfats de calci. Es va formar una capa de sulfat de calci. En milions i milions d'anys es van produir uns plegaments. Unes plaques tectòniques pressionaven en sentit contrari i es van fer els plegaments de manera que el mar va quedar elevat. Ja no era un mar. Ja no era un mar perquè abans s'havia secat, però els elements que hi havia en aquest mar van quedar elevats a 200, 300, 400 metres sobre el que seria ara el nivell del mar. Fòssils, un caragol, una petxina de Sant Jaume. Els animals marins es van fossilitzar i per això trobem a prop del Benicadell, o trobem a 500 metres d'alçada, petxines de Sant Jaume. O també trobem ostres, o caragols, xicutius més grans, més grans. També tenim pedres d'algeps, sulfat de calci, generalment al costat de terrers d'argila. Tenim també aquestes pedres que estan esmicolades, estan fetes a trossos més xicutius, que per cert són de molts colors diferents. Aquestes pedres d'algeps les esclarem en una massa. Ja tenim la pedra d'algeps esmicolada, trossejada, i ara anem a carregar el forn. Fem un cercle de pedres, un cercle bàsic de pedres, d'algeps, fem un segon cercle, però en aquest cercle entrem cap a dins. El tercer cercle, entrem més cap a dins. I el quart entrem més cap a dins. De manera que se'ls quedarà com una cova, com esta cova, que servirà per a posar la llenya, la remulla xicoteta, i també les branques més grosses. Hem fet aquesta espècie de covarxa per a cremar. Hem de cremar durant 10 hores a 300 graus. El forn muntat quedaria d'esta manera. Així quedaria el forn muntat. En algeps de diferents colors. Color rosa, negre, blanc. És curiós perquè d'estos colors diferents només ens eixirà el gest blanc. I ara li apliquem calor. Foc en ell. 300 graus, 10 hores. Pedra d'algeps està convertint-se en algeps. Fantàstic. El fum. L'algeps està cuit, la pedra d'algeps està cuita. Desenfornem. La pedra ha perdut el seu color. És pedra blanca que cal triturar per a obtenir algeps